Has viscut plenament i dolorosament en un temps i un país. Has viscut en Europa uns anys determinats. Ara passen pel·lícules, documentals d'aquell temps, de tanta misèria. S'esgarrifen els fills. Sols hi havia la guerra? Les delacions? El tacte de colzes? Sols la fam? Oh sí, també hi havia, com la seva que grilla, un amor impensat per a tota la vida. S'amagava en els cines en les darreres files. Presumien els jóvens, agafant-se del braç. Prudentment, es soltaven en arribar a casa. Els besos? Els abraços? Oh sí, també n'hi havia. Com n'hi havia també un sentiment confús de culpabilitat. I la barbaritat de sobte es perpetrava torpe en un replanell. Oh sí, tot era trist. Era alegre la vida. Ara tot és distint. Fan futbol per la tele.